Xavier, moltes gràcies per haver-me convidat a participar en aquest cicle que esteu fent al voltant del franquisme. La meva idea, com veureu, és, com comentava el Salvador, és donar un cop d'ull a partir, evidentment, d'exemples, a partir d'imatges, com no pot ser d'altra manera, a la visió que és part de la visió que s'ha tingut al voltant de guerra civil, període anterior república, l'exili i el franquisme en el món del còmic. Com bé sabeu, des de la literatura és un tema, per exemple, que s'ha tractat molt per part de diferents autores, diferents autors. Doncs bé, també des del còmic, diem-ne còmic, historieta, TVO, novel·gràfica, com vulgueu, parlem del còmic en general, doncs també apareixen aquests fets històrics i també aquestes vivències personals. Pel fet que el còmic, com bé sabeu, tenim imatge i també tenim text, no únicament ens serveix com a instrument narratiu de primer ordre, sinó que, a més, és una eina vàlida per explicar qualsevol història. De fet, d'ençà d'uns anys cap aquí, hi ha hagut una proliferació bastant important, per una banda, de publicacions de còmics que tracten aspectes sobre aquest període històric, en veurem, com dic, exemples diversos, i també, per altra banda, a part d'aquests còmics que directament o bé recreen episodis concrets o analitzen episodis concrets d'aquest període històric, també tenim una bona quantitat d'estudis sobre aquestes qüestions. Molt interessant també perquè això ens ha permès i permet, doncs, evidentment, anar un pas més enllà. Aquí teniu uns exemples, per exemple, aquest recull de Viviane Larí i Michel Maldi, dos especialistes, en aquest cas del món francòfon, que han dedicat, de fet, un test de tesi doctoral a aquestes qüestions, i han editat diversos llibres, entre els quals tindríem aquest. O, per exemple, us tornaré a fer referència a aquest treball que va fer ja fa un temps el David Fernández de Riba, que és professor de secundària, molt interessant perquè aquí que ell proposa, i de fet, si no coneixeu, us animo, si sou docents, perquè és un llibre al qual ell el que fa és fer propostes de treball de còmics a l'aula, a les aules, a l'aula secundària, per treballar, evidentment, en aquest cas, la memòria històrica. Molt interessant tant un com l'altre. Sens dubte, un punt de partida en aquest sentit o un referent al qual cal remetre sempre quan es tracta de qüestions relacionades amb conflictes bèl·lics és, sens dubte, doncs, el Maus d'Art Spiegelman, que suposo que coneixeu. Si no l'heu llegit, l'heu de llegir. De fet, avui us posarem uns deures, ja veureu. No tot el que jo us expliqui, evidentment, qui vulgui ho pot llegir, però hi ha uns quants que us diré que sí o sí els heu de llegir. No quan sortiu d'aquí, però sí que us poso aquests deures perquè es pugueu anar llegint. Bé, per qui no conegueu, Maus va ser molt important en el seu moment perquè, a part de ser el primer còmic en guanyar, l'únic, el Premi Pulitzer, tot i ser un còmic, en aquest cas ser un còmic li va anar a la contra, doncs bé, aquí tenim que la història del pare de l'autor, el pare d'Art Spiegelman, que va ser un jueu als camps de concentració dels nazis. Juga, com podeu veure, una qüestió que trobem ja a les faules i en altres relats també de literatura popular, de jugar amb la qüestió de persones que siguin animals que representen diferents personatges de diferents races, i ho fa d'una manera realment, això va significar un abans i un després, i moltes de les obres que venen després no s'expliquen sense el Maus, ja sigui per l'estructura, pel mateix tema, etc. De fet, Maus també va demostrar, cosa que tampoc els que ens agrada el camí no cansem de repetir, que de fet amb un còmic es pot explicar qualsevol cosa. Un còmic pot tractar qualsevol temàtica i de multitud de maneres diferents. Molt bé, us comentava aquest llibre que va publicar el David Fernández de Riba. Doncs, per exemple, ell el que fa és proposar-nos diferents maneres d'abordar aquestes temàtiques relacionades amb la memòria històrica. I ens parla d'aquestes 13. Diu que podem trobar autobiografies, és a dir, històries del mateix dibuixant d'una part de la seva vida o de la seva vida sencera. Aquí us poso un parell d'exemples també dels clàssics. Tindríem El ascenso del gran mal, de David B. En aquest cas, tot i el títol, no té res a veure amb la guerra, tracta al voltant del seu germà que pateix epilèpsia. D'aquí també el títol, que tot i que no m'agrada, prefereixo l'original, doncs és el que s'ha adoptat en l'última edició que tenim ara mateix. I l'altre, que suposo que coneixereu, que és el Persèpolis de Marjan Satrapi. Aquí també hi trobem, òbviament no guerra civil, però sí també rerefons bèl·lic, una dictadura que també explica el perquè d'aquesta publicació. En segon lloc, tindríem memòria directa, és a dir, un còmic només com un mitjà de transmissió
de vivències pròpies o de familiars. Un largo silencio de Miguel Gallardo, de fet de Francisco Gallardo, el seu pare. Després us en parlaré una miqueta. Memòria familiar, és a dir, dibuixants que tenen històries que han sentit a casa seva. El mateix Maus, un altre cop, o, per exemple, Journe Tardí, de Jacques Tardí, en el qual el que fa és recrear una conversa entre ell, com a adolescent, parlant amb el seu pare, que és presoner durant la Segona Guerra Mundial. També tenim memòria ficció, molt interessant, és a dir, un tipus de còmic el que fa és jugar entre la realitat i la ficció. Un fet històric, un fet real, però amb personatges o situacions que són ficció, que són, evidentment, mentida. Entre els més interessants, que després us comentaré ràpidament, tenim Los sucos de l'azar de Paco Roca o Les serps cegues de Felipe Hernández Cava i Bartomeu Seguí. També tenim biografies de Nelson Mandela, d'Adolf Hitler, del Che Guevara o, i aquí fem mica de trampa, de Picasso. Perquè aquest Picasso en la Guerra Civil, de fet, pertanyeria a aquesta memòria de ficció, d'acord? Perquè Daniel Torres agafa el personatge de Picasso, personatge real, però aquí s'inventa una història també molt interessant perquè juga amb aquesta qüestió del metacòmic, del còmic dintre del còmic, de fet, en diversos nivells, però bé, aquí us l'he colat, això ho he de reconèixer. Què més? Assaig històric, és a dir, també tenim que el còmic com a vehicle per agrupar, juntar, per una part, un autor de còmic i per altra un acadèmic que ha fet els seus treballs publicant, evidentment, en forma d'assaig. Doncs aquí tenim exemples, per exemple, que seria de José Pablo García, que ha il·lustrat i ha adaptat, ha versionat en format de còmic, a manera documental, diferents assajos de l'acadèmic Paul Preston. Teniu, per exemple, aquest de la mort de Guernica o un que, de fet, el que fa és adaptar tot l'estudi sobre la Guerra Civil espanyola. I, per últim, el còmic periodístic, que, de fet, va iniciar aquest camí l'autor que teniu aquí, Joe Sacco, amb obres sobre Palestina i sobre les guerres dels Balcans. Ell s'inclou ell mateix com a personatge per deixar clar que el que està fent és explicar la seva visió d'aquells fets reals. No pretén fer una explicació objectiva, sinó que és ell qui està explicant la seva pròpia visió. També tindríem altres exemples amb el Guy Delisle, per exemple, Cròniques de Jerusalem, Cròniques birmanes, etc. Una altra manera d'aproximar-nos també a la temàtica, que és la que seguiré jo ara, és, per exemple, la que ens ofereixen Francisco Collado i Josep Vicent García Rafi, que ells el que fan és triar 4 categories cronològiques i temàtiques per, a partir d'aquí, classificar diferents còmics. I jo he agafat aquesta classificació, seguirem les 3 primeres categories i a la quarta he fet un petit canvi. Ells a la quarta, com podeu veure, parlen de resistència a l'exili i jo aquesta l'he canviat per, diguéssim, franquisme, és a dir, resistència o vivència, si voleu, interior. És a dir, gent que va patir la dictadura quedant-se a l'estat espanyol. De cadascun d'ells us he triat 3 exemples, que us aniré comentant ràpidament perquè tinguem aquesta panoràmica d'això, diferents maneres, diferents modes d'aproximar-se amb aquests fets històrics, tant des del punt de vista visual gràfic, perquè els estils són diferents i també es planteja de manera diferent, com també, evidentment, de la part argumental i la part històrica. Què trobem en aquest primer apartat? Retirada i fugida a l'exili. Doncs còmic que, per exemple, el que fa és dibuixar l'exili i, a més de narrar la violència, les morts, el patiment, nostàlgia i la misèria, també apareixen valors humanístics. També trobem aquí l'aparició de l'amistat, l'amor o, per exemple, la solidaritat. Alguns d'ells centrats en aquesta fugida i aquesta entrada en els camps de concentració, en la primera etapa de l'exili, i en d'altres que van una mica més enllà. Un primer exemple seria que us posava abans, que és aquest Un largo silencio. Com veieu aquí, hi ha aquesta doble autoria. De fet, l'autor del còmic és Miguel Gallardo, potser us sona perquè ell també és l'autor de Maria i jo, que de fet també juga amb la doble autoria, perquè també posa que l'autora és la seva filla. Doncs bé, aquí què tenim? Doncs que Miguel Gallardo es va trobar amb una sèrie de materials del seu pare en el qual explicava la seva vida i va decidir donar-li aquesta forma artística i fer aquesta obra, Un largo silencio, en el qual recorre la vida del seu pare. Trobem dibuixos, vinyetes, paratextos, cosa que és molt habitual en aquest tipus d'obres, és a dir, tots aquests elements que acompanyen el còmic en si i que poden ser fotografies, documents reals, etc. Alguns cops que l'autor ha utilitzat per fer aquell còmic o que serveixen també per explicar-lo.
Aquí teniu, per exemple, aquesta primera pàgina d'aquesta obra, aquest pròleg. Si us fixeu, en l'última vinyeta diu «Ahora yo le presto una voz pequeña que és la mía». És a dir, Miguel Gallardo agafa la veu del seu pare per explicar i recrear la seva història. Cosa que veurem també en una altra obra també molt important. Un altre exemple seria Exilio, de Juan Calvellido. Aquí que tenim s'exemplifica al final de la guerra pels republicans, és a dir, la retirada des de Barcelona fins al camp d'extermini nazi, una fugida, evidentment, a l'exili per evitar la repressió que el feixisme havia anat desfermant. Dibuixos farcits de sentiment, en aquest sentit. S'hi reconeix també la lluita de tots aquells homes i dones, aquelles persones que van defensar el que és legítim, que és la república. I tindria una mostra també, en aquest sentit, d'aquestes pàgines que trobem en aquesta obra. Que si tenim un d'aquests exemples d'obres, en aquest cas, no molt, sí conegudes, però tampoc no molt divulgades per l'editorial, una editorial pràcticament autoedició, en la qual cosa doncs, no arriba als grans mercats. Tot i això va tindre el seu impacte. Tercer exemple d'aquest primer grup, que de fet, com passarà amb molts altres, el podíem trobar en més d'una d'aquestes categories. Abans us en parlava, Los sucos del azar, de Paco Roca. Què tenim aquí? Doncs, en primer lloc, una obra que va significar un moment important en la trajectòria d'aquest autor valencià, ja conegut en temps a partir d'Arrugues, però que amb aquesta obra va fer un pas endavant. Aquí el que tenim és la recuperació d'una història desconeguda a Espanya, poc coneguda a França. Quina és? Doncs és la història de la Nueve, és a dir, aquesta companyia de combatents, aquesta unitat formada majoritàriament per soldats republicans que fugen d'Espanya quan es perd la guerra i s'alisten per combatre contra els nazis a la Segona Guerra Mundial. Amb l'esperança sempre, ho trobem amb altres històries, que evidentment és un tema real, amb aquesta esperança que, combatent el nazisme a la Segona Guerra Mundial, també estaven combatent el feixisme espanyol i quan acabés la Segona Guerra Mundial podien tornar a Espanya, cosa que, evidentment, com sabeu, malauradament no va ser així. Què tenim aquí? Aquí tenim el que també anomena Ferran de Riba la memòria recreada, un episodi real però ficcionat. I de quina manera ho fa això Paco Roca? Doncs enganyant-nos, com ara veurem si és que no coneixeu l'obra. Tenim un doble discurs, com veieu en pantalla. Habitualment, per exemple, als còmics és més normal que quan hi hagi dos temps que siguin diferents, el present, per exemple, i el passat, s'acostuma a presentar el present amb els colors habituals i el passat amb un to sèpia o un blanc i negre, etc. Aquí Paco Roca fa la inversa. Ens presenta, teniu aquí al costat, en color, aquest color més apagat, més sèpia, una imatge que representa que és el present. Quin present? Paco Roca mateix, ell és personatge, conversant amb Miguel Ruiz. Qui és aquest Miguel Ruiz? Personatge de ficció, basat en un personatge real, que és Miguel Campos, un dels combatents de la Nueve. I aquí Paco Roca ens explica com a partir d'aquestes entrevistes amb aquest personatge, ell està agafant informació per fer el còmic. D'acord? Què tenim a l'altre costat? Doncs una mostra de la història que apareix, recreada com si voleu un còmic convencional en color, que són aquests diferents episodis històrics que recreen què va fer aquesta companyia durant aquest episodi bèl·lic. La Nueve, com us comentava, per si no coneixeu o no us sona, són els que, formada per bàsicament combatents espanyols republicans, són els que van alliberar París dels nazis, van ser els primers a entrar a París. També ens serveix aquest exemple, a part que és una obra, també heu d'apuntar per llegir-la, és de les més preferides també de Paco Roca i en general d'aquest tema. És una cosa interessant, que és el diferent tractament que tenen algunes d'aquestes obres segons el mercat en el qual es publiquen. En el cas de Los sucos del azar, es publica a Espanya amb aquesta primera coberta. Com podeu veure, apareix un mapa de rerefons, destacant París, diferents personatges, entre ells aquí el protagonista. Què fan quan es publica a França? Ja no es diu Los sucos del azar, ara es diu La Nueve. Per què? Perquè aquí el que fan és centrar l'atenció en aquesta companyia, per diversos motius. Òbviament, motiu comercial, i també perquè a França sí que es coneixia, encara que poc, però més que a Espanya, la presència o l'acció que havia fet aquesta unitat. D'acord? Què passa? Doncs que en el moment en què es publica l'edició ampliada d'aquesta obra, Estiberri decideix utilitzar, com veieu, la coberta de l'edició francesa,
que capta aquest esperit més aviat d'aventures i no tan reivindicatiu, si voleu, de la meva història com apareixia en la primera edició. En relació amb això, sí que m'interessa llegir-vos una petita reflexió que fa el mateix Paco Roca, en la qual ens justifica el per què ell apareix com a personatge. Diu, pareciera que solo puedes tocar ciertos temas desde el punto de vista autobiográfico. ¿Sabéis? Si ho has viscut tu o algú proper a tu. Como el arte de volar, de Altarriba, que veurem, o Paracuellos de Jiménez. Pero para los que no hemos tenido algo parecido, pero nos interesa el tema, tienes dos opciones. La de tomar una historia real y contarlo, o B, ficcionalizar una historia. La gente sabe lo que es ficción y tiene cierta reserva cuando ves una novela y ya sabes que lo que te van a contar es una mentira. ¿Qué fa él? Digo, entonces me planteé que una buena forma de engañar al lector, poco dado la ficción y más a la del cómic, es decirte que lo que te estoy contando es verdad. Entonces me parecía que podía servir el meterme como narrador, porque al fin y al cabo es ficción. Lo que quieres, en definitiva, es que el lector sienta lo que tú quieres que sienta. Por eso el motivo de meterme en la història. És a dir, de fet, si això que rerefons no es coneix, tu llegeixes el còmic i realment penses que t'està explicant Paco Roca com ell va conèixer amb aquest personatge i el va entrevistar. Més coses. A part d'això, dir-vos també que, per exemple, el còmic també pot donar un salt fora de la vinyeta. Aquí que teniu, i de fet aquí també us l'he portat, a tall de curiositat, si voleu, teniu això. Què és això? Una samarreta d'un equip de futbol. L'equip de futbol del Orihuela Deportiva, que és un club de futbol d'accionariat popular al País Valencià, que la temporada 2019-2020 va decidir que la segona equipació seria com aquesta, recreant, com podeu veure, a les mànigues i a la part de davant aquesta imatge de los Sucos de la Zar de Paco Roca. I fins i tot van decidir fer una edició especial de la samarreta amb el dorsal nou, no?, de davanter centre, amb el nom d'Amador Granell, que és el que era el responsable, no?, el capità en aquest cas, per si ho dic bé, perquè si no la liarem, el comandant de la 9. D'acord? Per tant, un cop més, no?, que salt també dintre d'aquesta línia també de reivindicació actual d'aquests episodis. Dir-vos també, i amb això acabo amb els Sucos de la Zar, que també en aquest sentit va ser important la publicació del còmic perquè va servir per impulsar més estudis sobre la 9. És a dir, Paco Roca va tenir una gran feina de recerca per trobar informació sobre aquest episodi, que, com us dic, a Espanya crec que pràcticament ningú coneixia i a França es coneixia una mica, doncs a partir precisament d'aquest còmic s'han fet més recerques, que també apareixen en aquesta edició que es va fer posteriorment. Per tant, a vegades també el còmic, no, i veurem altres exemples, com a impulsor també de recerques que estan històriques al voltant d'aquestes qüestions. Seguim avançant. Per exemple, ara tindríem mostres de còmics que parlen de camps de concentració, que ens parlen de què? Doncs, igual que la literatura, ens parlen de les condicions dures de la gent que les pateix, d'aquests presoners. Ens parlen de les condicions higièniques, de la falta de condicions higièniques, del maltractament per part, per exemple, dels guàrdies, de la falta de menjar, etc. I també, un cop més, de la solidaritat entre els diferents companys que patien aquestes conseqüències. Un exemple del 96, de llunyà, el Artefacto Perverso, d'Hernández Cava i del Barrio. Aquí tenim l'ambient del Madrid de la postguerra i s'explica, aquí apareix la història d'un dibuixant de còmics, excombatent i mestre republicà represaliat, que s'havia escapat a l'exili patint les condicions d'aquests camps de concentració. De manera que seria un exemple d'aquesta temàtica. En segon lloc, tindríem un exemple que de fet ens pot servir per gairebé tots els apartats en els quals hem dividit aquesta exposició. L'art de volar d'Antonio Altarriba i de Quim. Aquest també dels imprescindibles per llegir. Aquí us poso el que seria l'última edició, que per sort s'ha recuperat ara en català, perquè el còmic s'ha de publicar el 2009. Sí, va publicar inicialment en espanyol, el 2009, el 2012 en català, estava descatalogadíssim, i recentment, ara, per sort, tenim que Norma l'ha publicat un altre cop en català. Què tenim? Doncs igual que passava amb el cas que tenien d'Un Nuevo Silencio, de Gallardo, Antonio Altarriba es posa en la pell del seu pare per explicar les seves vivències. I com us dic, aquí el poso com a exemple de camp de concentració, però ens pot servir també com a exemple de franquisme i d'altres aspectes que estem veient. El punt de partida inicial, i això ho teniu a la primera pàgina ja, per tant tampoc és spoiler, és el suïcidi del seu pare.
El seu pare, ja gran, amb una residència, doncs decideix acabar la seva vida. A partir d'aquí, què passa? Doncs trobem l'explicació, aquesta recreació de la seva vida, amb la veu del seu fill, l'Antonio Altarriba. Antonio Altarriba el que fa és agafar 250 quartilles que tenia el seu pare i en lloc de fer que va fer Miguel Gallardo, que era agafar el material, col·locar-lo al còmic i acabar-lo d'adobar, ell el que fa és, decideix ficcionar una història i crear de dalt a baix a partir d'aquest material. I el que fa és recrear doncs, la vida del seu pare, des del 1910 fins al 2001, que és quan mor. I ho fa un cop més també agafant aquesta veu del seu pare. D'inici, ell explica que havia començat fent el guió posant la veu en tercera persona, però veia que no, que hi havia molta distància, que això no funcionava de cap manera. Per tant, va pensar que funcionaria millor si ell agafava la veu del seu pare, cosa que també veiem en aquesta primera pàgina, quan acaba dient, diu el meu pare, que ara sóc jo. I a partir d'aquí explica aquesta història. A part de l'art de volar, tenim com a contrapartida, si voleu, o com una altra cara d'aquest ventall, de la trencada, també d'Altarriba en dibuixos de Quim. Això us he comentat, però importantíssim, evidentment, la part gràfica, en aquest cas, a càrrec de Quim. Què tenim aquí? Doncs en el moment en què Antonio Altarriba fa l'art de volar, s'adona que, de fet, la seva mare apareix únicament, crec recordar que amb una sola vinyeta i d'esquena, si no apareix ni de cara, de lluny, com una, no secundària, sinó completament marginada, i a partir, precisament, també de la seva mort i de descoberta d'una sèrie de qüestions, decideix llavors recuperar la vida de la seva mare. El títol fa referència, de fet, a l'inici ja s'explica, la trencada fa referència al fet que la seva mare tenia un braç inutilitzat pel maltractament que havia patit per part del seu pare. Però d'aquest fet ningú se n'havia adonat. Ella havia estat tota la vida treballant i servint en cases i cuidant a la família i ningú s'havia adonat mai fins al final, quan ja és a punt de morir, que aquest braç és inútil. Per tant, aquí que fa Antonio Altarriba és, evidentment, saldar aquest deute que té amb la seva mare i explicar-nos aquesta història. La trencada, de fet, la poso aquí perquè, evidentment, dialoga amb l'art de volar, però s'adequa més a l'última part, que seria el del franquisme, perquè aquí tenim precisament la història d'aquesta dona que pateix un món dominat i gestionat pels homes en un context com és el de la repressió franquista. Llavors, en aquest sentit, és molt interessant per això, perquè també serveix com aquesta altra mirada. Per últim, d'aquest apartat tindríem, per exemple, el fotògrafo de Mauthausen. Aquí el que tenim és la història de Francesc Boix. Aquí es reconstrueix el procés d'ocultació de les fotos que va fer Francesc Boix i un oficial nazi, i hi ha també tota una reflexió política, des de l'organització comunista al camp, fins a la frustració per no acabament del franquisme, tot i haver acabat la Segona Guerra Mundial, cosa que es repeteix, que ho heu vist en diferents còmics, com és obvi pel tema històric, a més, per exemple, d'una crítica al judici de Nuremberg i d'altres aspectes similars. Si passem al tercer apartat, aquí entraríem també en l'exili, però en aquest cas d'aquelles persones que van haver de creuar a l'altra banda del món, ja sigui amb rutes que es van portar a Àfrica, a Amèrica o a Europa. És a dir, gent que evidentment va fugir a causa també de la repressió del règim feixista. Exemples. Un podria ser Winnipeg, el barco de Neruda, que a través de la història de Manuel i de Júlia, pare i filla, s'escapen a França, passen a camps de concentració, per orfenats i acaben el viatge cap a Amèrica. És el vaixell també en el qual trobem, per exemple, que havia anat també Roser Bru, aquesta pintora, il·lustradora, gravadora que residia a Xile, i altres personatges també que apareixen en aquest vaixell. És un exemple d'aquesta fugida cap al més enllà, cap a l'altra banda de mar. Un altre exemple seria Lluís Juste Danin, quan tu s'allunya de l'ocupació de París a la Casa de Bruixes. Aquí el que ens explica és el llarg viatge d'un grup de catalans que s'exilien a París i que volen fugir a Amèrica quan França és ocupada pels nazis. Aconsegueixen per fer fugir, després de molts intents, de Marsella cap a Orà, d'allí en tren fins al Marroc, amb vaixell fins a Portugal, Mèxic i, finalment, Nova York. Tenim també de manera paral·lela esdeveniments de la Segona Guerra Mundial i la parella protagonista, que és ficcionada, periodistes que són Mariona Bosch i Pep Pubill, s'acompanya de diferents personatges que són reals, són històrics. Escriptors, cartellistes, polítics, periodistes,
etcètera, etcètera. És a dir, un cop més, aquesta barreja entre context històric real, situacions reals, personatges de ficció i també personatges que sí que són reals. I, tercer exemple, que també sempre m'ha de destacar sempre que puc, les serps cegues, d'acabar i de seguir. Què tenim aquí? Un cop més també un joc narratiu. De fet, no és un còmic sobre la memòria històrica o sobre la guerra, estrictament parlant, és un còmic de gènere negre. Però els autors el que fan és jugar amb els diferents espais i també els diferents temps i ens transporten des dels baixos fons de Nova York a les trinxeres de la batalla de l'Ebre o la Barcelona de la Guerra Civil, a través de venjances i repressions, etcètera, etcètera. Ells mateixos expliquen que la seva intenció no era fer un còmic sobre la Guerra Civil, sinó agafar una situació històrica concreta per fer un còmic de gènere, per parlar de qüestions concretes, com per exemple el fracàs de les utopies o aquells que són sempre els oblidats de la història. De manera que això els va permetre fer tot aquest seguit de, com dir, de jocs i de molts personatges per aquests diferents espais. Per últim, si passem al quart apartat, aquest que, com us dic, he modificat de la proposta que feien anteriorment aquests autors, tindríem diferents també exemples que el que fan és mostrar-nos de quina manera es va viure, en aquest cas, directament el franquisme, per a gent que no va poder o no va voler en el seu moment fugir cap a l'exterior. Com us deia, hi ha còmics que hem vist que formarien part també d'aquest apartat, l'Art de volar i sobretot l'Ala trencada, en aquest cas més que l'anterior, però com a exemples paradigmàtics, que en trobem moltíssims, tindríem, per exemple, el Paracuellos de Carlos Jiménez, molt interessant perquè ell també aquí el que fa és recrear les seves pròpies experiències en aquestes llars de l'obra nacional de l'exili social, que com coneixeu, suposo que coneixeu, això, aquesta institució falangista, que el que feia era normalment englobar famílies desfavorides o òrfans. Un entorn evidentment dur, condicions penoses, també tracta molt cruel per part, evidentment, d'estament religiós, etcètera. I a partir d'aquí tenim això, aquestes vivències que ell mateix ha viscut com a autor i ho reflecteix dintre d'aquest còmic amb aquests diferents, que de fet són diferents lliuraments d'aquest Paracuellos. Transcendeix realment més enllà del que vol explicar i apareixen de tot. Apareixen, evidentment, també dintre d'aquesta història, apareixen també aquells moments en què els nanos fan trapelleries i ferrades, perquè també, tot i aquesta situació evidentment difícil que patien, eren nanos, eren canalla, per tant també apareix això en aquestes històries. Què més? Un altre exemple, i sí, com podeu observar, soc un gran fan de l'obra de Paco Roca. Aquí tenim Regreso a l'Edén. Inclòs en aquest apartat l'he posat perquè em sembla un molt bon exemple, també, de fet, inclús paral·lel, si voleu, a la trencada, perquè aquí tenim també la recuperació d'una història familiar que també ha estat més o menys oblidada, i el que aquí recrea Paco Roca és a partir d'una fotografia, que és aquesta que teniu. Aquí teniu com es fa la fotografia, no? A la coberta juguem amb això, però a partir d'una fotografia real recrea la història de la part materna de la seva família. I al mateix temps el que fa és explicar-nos i reflectir com era la València franquista d'aquesta època. Un cop més també jugant amb els diferents moments temporals, etc. Utilitzant també, en aquest cas aquí, igual que feia amb l'obra dedicada al seu pare, doncs també ho fa en format apaisat, cosa que ha utilitzat en diferents moments Paco Roca, sempre un motiu concret, com seria aquest d'aquí, i a partir d'aquí va jugant amb tot això. Referents autobiogràfics i aquesta cerca de la memòria per explicar aquestes qüestions. Si abans us deia que en el cas de Los Surcos del Azar va servir per impulsar de nou recerques sobre la 9, en el cas de Regreso a l'Edén, és interessant que, per exemple, se fes una exposició a partir del còmic. És a dir, a partir no únicament dels materials que el mateix Paco Roca havia utilitzat, com sempre fa, documentant-se per recrear i per poder explicar aquesta història, sinó també amb molts altres elements que el que fan és, de fet, això, un viatge, com diu aquí el catàleg de l'exposició, a la València de postguerra, amb diferents elements. La platja perduda, que és la platja de Natzaret, on es va fer aquesta fotografia, per exemple, o el Club Benimar, que era un complex lúdic d'aquesta època, que avui dia està abandonat i un estat ruïnós. O també es parla, per exemple, de la ciutat bombardejada,
Es parla de l'Església, dels seus privilegis, o es parla també, per exemple, de com s'evadien en aquella època. L'exemple el teniu aquí amb aquest globus. Hi havia un senyor, Antonio Martínez, l'atur, de nom artístic, Capitán Milà, que el que feia era un espectacle en el qual feia saltirons a dalt del globus mentre aquests s'anaven enlairant. Bé, doncs va tenir una dramàtica fi a Vitòria a finals del 19, però després, a partir d'aquí, quan van tornar les sancions en globus durant les festes de Falles, la majoria va unir, evidentment també amb un equívoc, va unir aquest record d'aquest personatge amb aquests globus que apareixien a les Falles de València. D'aquí també juga això a Paco Roca, com també mostrant aquest element que un cop més també servia per evadir a la gent d'aquest moment tan complicat i tan difícil. Aquesta exposició, evidentment, tenia la intenció de recuperar la memòria d'un espai i d'un temps que cal recordar pel pes que ha tingut en la configuració del present a partir d'objectes, fotografies, filmacions, documents i publicacions, juntament, òbviament, amb esbossos, dibuixos i textos del còmic Regreso al Edén. De manera que un cop més també tenim com el còmic com a també excusa o motiu que fa que es generin aquests altres documents o, en aquest cas, aquesta exposició per parlar d'aquestes qüestions. Per últim exemple, també de Paco Roca, sobre aquesta època, però en aquest cas el justifico perquè és l'hivern del dibuixant. Per què el justifico? Perquè tenim un còmic ubicat temporalment en la dictadura franquista i que ens explica precisament les condicions dels dibuixants, dels propis autors de còmic, que òbviament no tenen poc a veure amb el que també avui dia passa. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim la recreació de com es treballava a l'editorial Bruguera en aquestes èpoques, als anys 60. Era una mena de fàbrica en la qual els dibuixants el que feien era treballar com a maquinetes, cobrar segons el que dibuixaven, seguint uns paràmetres concrets que marcava l'editorial. Aquells còmics havien de sortir sí o sí i es anaven treballant. Òbviament, drets d'autor, això què és? No existeix, tampoc a l'època, també s'ha de dir. Per tant, tots els beneficis eren per la Casa Bruguera i pels que manegaven, evidentment, els quartos en aquest sentit. Què tenim aquí? Doncs també un cop més ficció, però explicant-nos, recreant-nos personatges reals, com són diferents dibuixants d'aquesta època, en concret un grup que el que va fer va ser també rebel·lar-se contra la situació que us comento de l'editorial Bruguera i també de manera metafòrica rebel·lar-se contra el franquisme. Què van fer? Van marxar de l'editorial i van fundar una revista, la revista Tío Vivo, en la qual ells volien o van abocar les seves inquietuds, les seves creacions, sense tenir en compte aquest acotillament de l'editorial Bruguera. Òbviament, podeu imaginar que al final no va ser del tot feliç. Antoni Guiral, al pròleg del còmic, comenta i diu: no és casualitat que Carlos Conti, Guillermo Cifré, Josep Escobar, Eugenio Giner y José Peñarroya, que son los que aparecen aquí, fueron los elegidos o los autoelegidos. Eran autores de personajes populares con prestigio, como Carioco, Tribulete, Carpanta, Inspector Dan o Don Pío. Algunos habían sido educados en la República. Todos habían sufrido en directo la guerra civil. Hubo incluso quien había luchado en el bando perdedor. Se habían formado un entorno que respondía a la esperanza. I d'aquí aquest intent de trencar amb aquest status quo present i de fer aquesta nova proposta. Aquí també teniu que, amb motiu del desaniversari, es va fer una nova edició del còmic, que en aquesta primera edició sí que teniu en català, en aquesta segona ja no, on apareixen una dotzena de pàgines d'extras que inclouen una història curta, per exemple, de 6 pàgines i diferents elements. Per què Paco Roca decideix fer aquesta història? Doncs ell, després d'un any i mig de treball gràfic i documentació, ho fa perquè diu que és l'obra que sempre havia volgut fer. I explica, diu: los tebeos de la editorial Bruguera fueron los que me hicieron empezar a amar los cómics. Y con muchos de mi generación, las anteriores y las posteriores, crecí con todos sus personajes. Capitán Trueno, suposo que el coneixeu, Mortadelo, Filemón, Zipizape, Anacleto. Desde pequeño me preguntaba qué había detrás de ellos, cómo eran sus creadores, cómo trabajaban y cómo era aquella editorial. Llavors, a partir d'aquí, aquesta recerca i aquest plantejament d'aquesta història.
Molt bé, a tall de recopilació i per esbossar 4 idees al voltant del que hem anat veient. Hem vist doncs, com el còmic serveix per recuperar memòria col·lectiva, ens transmet també la preocupació de l'artista davant el seu entorn social, però a més també ens permet oferir una visió que va més enllà de la historiografia. Els relats neixen moltes vegades, com hem vist, d'experiències viscudes o a través de l'experiència viscuda per personatges, per persones properes als autors, alguns més que altres, o d'altres, evidentment, com el cas de Paco Roca, jugant en la ficció, però utilitzant com a rerefons una gran feina documental. Els autors pertanyen a generacions que no van viure en primera persona els fets i, per tant, recreen aquesta història a partir de la distància, a partir de documentació, etc. amb aquesta motivació de recuperar la memòria i traslladar-la a una vinyeta perquè, també d'aquí la importància, cada vegada queda menys gent que es pot explicar de primera mà què va passar i com s'ha de viure. Per tant, també una manera, evidentment, de, a banda, com és lògic i obvi, dels treballs etnogràfics, històrics, etc., doncs també una manera que quedi plasmat, en aquest cas, en forma gràfica, totes aquestes qüestions. Un element recurrent, com veiem en algun dels casos, són els paratextos, un conjunt d'elements acompanyen el text, amb fotografies, documents, etc., esbossos, que en alguns casos fins i tot permeten que es generi una exposició sencera, com veiem al cas aquest de Paco Roca, i que permeten veure també i evidenciar al lector que són històries que no neixen del no-res, sinó que hi ha un rerefons que sí que és històric i que és real. Com també passa en la narrativa, també veiem que hi ha un compromís personal dels autors i aquest compromís també a vegades es fa palès a través dels mateixos editors. Es recorre a la vida de persones que poden ser o no ells mateixos, explicant la seva vida directament, o bé a través de diferents memòries. I ja per acabar, permeteu-me llegir una petita citació de Francisco Collado i Josep Vicent García Rafi, els autors d'aquest estudi que us comentava, en què classifiquen aquests còmics en diferents apartats, que es diuen el següent. Les conseqüències de la guerra d'Espanya i l'exili de milers de persones entra el còmic segons l'interès dels autors per recuperar el temps perdut. Sigui un relat realista, metafòric o fins i tot fantàstic, jo us l'he posat cap, però també n'hi ha, de Paco Roca, per exemple, relats també fantàstics sobre aquestes qüestions, com per exemple El Faro. Diu, el còmic representa uns esdeveniments que han causat traumes individuals i col·lectius compartits per una memòria narrativa. Igual que ha fet la literatura, la pintura o el cinema, el còmic ha mostrat la seva força subversiva en plantejar dubtes quan destapa qüestions amagades pel pes del silenci. També, en alguns casos, a partir precisament d'aquests còmics, amb nous estudis o, en el cas, per exemple, d'Altarriba, a nivell personal, de redescobrir la relació amb el seu pare i després també amb la seva mare. La historieta té la possibilitat d'aconseguir un públic lector més ampli i, per tant, és idònia per a la reflexió sobre determinats fets històrics, processos traumàtics o temes socials. La qual cosa, com hem vist al llarg d'aquests exemples, jo us convido, òbviament, a entrar, ja sigui amb aquests 10 que us he posat d'obres concretes o qualsevol d'aquestes temàtiques, perquè realment és una manera molt interessant, també del punt de vista educatiu, com us deia, de poder tractar qüestions que poden ser més complicades o més àrides amb altres materials i, per tant, doncs això, que llegiu còmics, que disfruteu amb els còmics i que també sempre que vulgueu. Gràcies. I a partir d'aquí, si voleu qualsevol comentari, crítica, pregunta... Digue'm? Sí, Orihuela. És l'Orihuela, que és això, és un equip d'aquests d'accionariat popular, és a dir, són els socis els que són els amos del club. I, a veure, em sembla que és que diria que no entenc que apuntar ni la categoria. Si vol agafar-la... Creat el 2016. Sí. De fet, a veure, clar, jo és que, bueno, ja soc d'aquesta manera, la vaig comprar quan va sortir, però en principi suposo que remenant al web del club, igual potser encara en tenen. Posats a fer de recuperació. Permet, jo he fet i encara un altre. Sí.
que seria el Mike tindrà 20 anys, abans tindrà 20 anys, però no tindrà allà. Exacte. Perquè és una història de vida quotidiana de la Francisco Francisco. És normal, no? Crec que sí, exacte. Sí. Vull dir, però ja no fa cosa que ja n'hem posat algun altre a la difusió de l'acte abans de la retirada. Exacte. Vull dir, ja no I de fet, Salvador, a partir del que m'has comentat tu ara, que tampoc no he entrat perquè és que sincerament, vaig estar buscant perquè això ja és interioritat, però no passa res. Aquesta fotografia, en la qual estic com més mostrant la samarreta, és de fa uns anys que vam fer un congrés a la universitat sobre literatura i exili, precisament, a la qual parlava, doncs, evidentment, de Paco Roca. Llavors, amb motiu d'aquest congrés, vam acollir una exposició sobre els maquis al còmic. Vaig estar buscant, però no tinc cap material sobre això. Vam fer l'exposició que venia d'uns companys també de València, però tinc res gràfic sobre això, sinó que també ho volia agafar per ensenyar-vos també en aquest sentit, perquè clar, és això, era una exposició sobre la presència dels maquis o dels milícies antifeixistes que van combatre, en aquest cas, al règim. Per tant, són temàtiques, evidentment, que apareixen de moltes maneres. I en relació amb això, no n'he parlat perquè, evidentment, pertany al període anterior, també molt recomanable una obra que no se situa aquí, però que sí que, evidentment, està relacionada, i és l'episodi previ, que és La balada del norte, d'Alfonso Zapico, que precisament ara és bastant extensa, s'ha publicat a l'últim volum, però que el que fa és recrear i explicar aquesta revolta que hi va haver a Astúries, aquesta revolta dels miners, que alguns consideren un punt d'inflexió important de cara a la Guerra Civil. Aquí no se'n parlo perquè parlàvem de Guerra Civil cap endavant, però també molt interessant sobre aquestes qüestions. De fet, obres n'hi ha moltíssimes i totes això, molt interessants. També a vegades de veure de quina manera també ho expliquen. També a vegades segons quin punt de vista. Per exemple, aquí tampoc no he posat perquè tampoc no tocava, però si us agraden els còmics de superherois, que sapigueu també hi ha un Lobezno en la Guerra Civil espanyola. Una frivolitat? Doncs sí, però bé, també un joc de posar aquest personatge dels X-Men i això dintre d'un conflicte també bèl·lic real. Òbviament, res a veure amb el que estem veient. Aquest és un altre punt de vista i res a veure amb tot això, però també com aquest interès també per part d'autors o de mercats foranis per a aquestes qüestions. Igual que també pot interessar aquí, jo què sé, doncs, guerres americanes o altres conflictes. No sé, teniu deures, ja sabeu, llegir còmics. Sí. Gràcies.